L'església de Sant Andreu de Socarrats va celebrar aquest abril els 900 anys de la seva consagració. Ara l'Ajuntament de la Vall de Bianya inverteix 6.000 euros en arranjar el camí per accedir-hi. Ahir van començar les obres. Cada any doncs, mirem d'anar fent un tros al municipi, ja que és un municipi que té 94 quilòmetres quadrats i tenim molt de camins, evidentment. Cada any des del consistori arreglen diversos camins de la vall i en fan manteniment. En aquest cas es canvia el paviment i s'anivella el terreny. Tot això ve d'aquí, hi havia uns arbres aquí que han crescut molt les arrels i anaven aixecant doncs, el que era el paviment. El que es fa ara és arrencar-ho i doncs, tornar-ho a pavimentar. No? Abans de començar aquestes obres, l'Ajuntament va arreglar un tram de la carretera de la Vall del Bac, que es trobava en mal estat.